Això té pinta de ser un terrat, no? Sí. Aquí mira la cintura. Sí, no ho sé jo. Hem arribat aquí, però no sé ben bé ara mateix. Bé, se veu un dinosaurio, no sé. La via cintura on hi ha un dinosaurio, hi ha un terrat. Sí, doncs aquí, Però jo crec que estem no- aquí. Però podríem estar a una altra banda, també, eh? Jo crec que tu tens raó, que estem aquí ara mateix. Sí. No? Allà no hi som ara. No necessàriament. No. Depèn de l'univers, on és que Estem aquí. Sí. Estem aquí. Estem aquí. Estem aquí. Com definiríem Microphone? Bé, jo crec que som tres amics que quedem de tant en tant per fer alguna cervesa, un cafè. De vegades en Toni me fa una truita de patata. També. I bàsicament feim música electrònica perquè un poc és que és el jefe i és el que proposa, i després amb instruments de caire més clàssic, una guitarra i un baix, i li ficam un rotllo més pop, més rock, el que li vulgueu dir, amb un component molt gran d'improvisació amb totes les conseqüències. L'important és que juguem. A cada sessió ens ho passam molt bé jugant.
que és per nosaltres la música. No. Les persones en les que la fem, no? Sí. I després la música són tantes coses que moltes vegades... Sí. És un poc com comentàvem aquell dia, no? Que dèiem que és com, quan toques amb amics, és com estar tot sol però estant acompanyat, perquè estàs concentrat en el que tu estàs fent, però a la vegada estàs acompanyat per altres companyeros que estan fent el mateix que tu. És un poc això, no? Estàs a la teva història, però no ho fas tot sol del tot. No sé si m'he explicat, Jo no t'he entès. Ja, però potser Antoni vos ho explicarà millor. El projecte és un poc això, no entendre-se gaire bé, però al final fer-lo. És un poc el que diu la cançó Dog Walker, no? Som com a tres cans que... Que mos passegen a nosaltres. Sí, mos passegen i sabem que anem formats d'alguna cosa, però no tenim molt clar. No, i cadascú fa el que vol. Vull dir, Sí, quan al final queda una cosa més o manca. sí. Curiosa. En resum, curiosa.